Aquesta pel·lícula que avui anem a veure, Ghurba, la condemna, és una pel·lícula que tracta del món dels saharauis, de la situació dels saharauis, que és un conflicte en el qual més de 120.000 persones es troben en campaments de refugiats, en un lloc inhòspit, de fet és l'únic al món que es troba en un desert, i això on marquem aquesta quinzena de la solidaritat, concretament en el cicle de cinema solidari, que moltes de les accions que hem fet a nivell de cinema també van vinculades a col·lectius com pot ser el tema de la dona, el tema de la gent gran, el tema de la gent jove i també a temes vinculats als 3 representants dels drets humans que ens visitaran en l'acte de Cluenda. Nosotros estamos aquí para participar en un acto referido al Sáhara, que es la proyección de la película Ghurba, que explica un poco el conflicto saharaui. Nosotros creemos que esta quincena que se desarrolla en el municipio de San Vicente del Horst es muy importante para la difusión de la problemática y las dificultades en las que viven los saharauis. El tema dels refugiats, concretament dels saharauis, a Sant Vicenç té molta significació perquè hi ha una associació, Sant Vicenç amb el Sàhara, que també participen al llarg del temps, ja fa molts anys, i que als estius col·labora amb els campaments en pau i porta nens aquest any 12 i un nombre bastant important, per tant Sant Vicenç està molt compromès amb aquesta causa i és una manera de recordar-ho, de fer-ho visible i d'insistir en que malgrat tot, encara malgrat que hagi passat molt temps, en que malgrat ara hi ha altres refugiats, diguem-ne, que sembla que tenen més rellevància, el fet de la causa saharauí és absolutament candent i és indigne i és injust que sigui silenciada. I una mica aquest és el motiu d'aquest acte de reivindicació a través d'una pel·lícula d'interès i de renom, d'altra banda. San Vicente del Horst es un ayuntamiento que siempre ha estado implicado directamente en la solidaridad y la ayuda al pueblo saharaui. Desde aquí se desarrollan infinidad de proyectos como el de las vacaciones en paz, que de traer niños durante el verano, el de la ayuda a las escuelas de discapacitados y diversos proyectos que se desarrollan en los campamentos dirigidos a mejorar las condiciones de vida de los refugiados saharauis. Front Polisari a Catalunya. Bé, moltes gràcies.